Molt benvinguts aquesta tarda, que serà una mica especial. Teòricament això havia de ser una tarda normal de l'aula de lectura, en què llegíssim quatre contes i els comentéssim, la gent que som habitualment, però es va veure clar de lligar-ho amb les activitats del Correllengua, que estaven dedicades aquesta vegada, aquest any, a la Isabel Clara Simó. Llavors, ens va semblar que era una autora que valia la pena recordar i tenir molt present, i per tant, vàrem modificar lleugerament els quatre contes que havíem pensat de llegir al començament, i aquí estem, amb una sessió d'aula de lectura que al mateix temps és la cloenda del Correllengua d'aquest any. Per això tenim a l'entrada, ja ho heu vist, quatre o cinc, no em recordo ben bé si n'hi ha quatre o si n'hi ha cinc, panels que expliquen molt bé la vida d'Isabel Clara Simó en tots els seus vessants, i que voldria, ara que estem començant, estan relacionats en el seu contingut amb aquest llibre que es diu Isabel Clara Simó, una veu lliure i compromesa. És un llibre que ha sortit fa poc, fa un mes o dos o tres, i que en qualsevol cas us el recomano absolutament, perquè a part de que és molt ben escrit, és una biografia molt acurada i una visió crítica de les seves obres que no és molt llarga però que et dona els elements més importants a tenir presents, jo penso que és un llibre fet des de l'estimació. I això, en literatura, a vegades costa una mica de trobar. Vull dir que a vegades els textos que fan crítica literària o que fan la visió d'un autor procuren ser molt objectius, que dius, ja està bé, però aquest el que procura és, d'alguna manera, buidar tota la càrrega emotiva que es pugui experimentar envers aquesta persona, que generalment al seu voltant congriava això, una càrrega emotiva important. Llavors, sobretot, el pròleg de la Núria Cadenes és extraordinari, i totes les parts penso que són tractades d'una manera molt maca. Si en teniu ganes, és una lectura de desembre, allò, per un vespre que no saps què fer perquè plou, fa fred i no sé què, que us pot agradar molt. Bé, doncs, anem a començar aquesta sessió. Aquí a la taula, ja ho veieu, som cinc persones, quatre que llegiran els quatre contes. La Pilar Gurt, la Margarita Arau, en Miquel Colomer i la Tura Tarrús. I jo simplement faré aquesta feina d'introduir mínimament l'autora i els contes i anar marxant, i ja està, tampoc no farem un gran invent. En tot cas, fixeu-vos que encara que estiguem en aquesta sala, que no és la que tenim sempre, i que estem posats d'aquesta manera nosaltres aquí dalt, per necessitats tècniques, diguéssim, però estaria bé que al final de la sessió, quan haguem llegit els quatre contes, comentéssim i intercanviéssim punts de vista i mirades sobre els contes, que a mi em dona la impressió que és la cosa més important que tenim a l'aula de lectura, que hem arribat a ser capaços, encara que siguem més de 30, doncs d'això, d'interactuar, i tothom diria la seva. Seria fantàstic que avui també ho poguéssim fer, encara que això sigui una mica més gran, i que haguem de fer-ho amb els micros. Ja n'hi haurà un que correrà, i per tant cap problema. Bé, si us sembla, sense més preàmbuls, passaré a parlar una mica d'aquesta Isabel Clara Simó, que segur que a tots ens sona perquè ha sigut, sobretot en els últims anys de la seva vida, un personatge mediàtic, fins a cert punt. L'Isabel Clara Simó és un personatge molt polièdric, que dona per parlar des de molts punts de vista. Ella va néixer a Alcoi, a la província d'Alacant, el 1943, i recordeu que va morir el 13 de gener de 2020, en plena pandèmia, que segurament aquesta va ser la raó principal
perquè no se'n parlés gaire en aquell moment, perquè bé, és que no podien fer res. Com que no podien fer res, doncs no es va fer res. Per tant, per això suposo que el Correllengua aquest any ha volgut recuperar-la. En tot cas, molt ràpidament, només dic que ella era d'entrada llicenciada en filosofia, professora d'institut, es va doctorar en filologia romànica, però després es va llicenciar també en periodisme, perquè sabeu que una de les facetes importants de la seva vida és que quan va estar a Figueres va entrar en contacte amb la revista Canigó, que Figueres era una revista petitona, humil, que anava fent la seva via com podia, i ella li va donar un impuls extraordinari, extraordinari, fins que els anys 60 es van traslladar a Barcelona i la revista va adquirir unes proporcions importants fins que es va acabar, perquè tot s'acaba en aquesta vida. Però llavors ella va continuar publicant molts articles periodístics en publicacions diverses i després, com a escriptora, que jo diria que aquesta és la faceta important per la qual la coneixem tots plegats, és segurament una de les autores més prolífiques, ha escrit més de 70 llibres, que poca broma, i sobretot més variades, més completes, que hem tingut en aquest tombant de segles 20-21. Ha escrit contes i novel·les, evidentment, però ha escrit poesia, ha escrit teatre, ha escrit assaig, ha escrit llibres memorialístics, i sempre des d'una mirada renovadora, com a esperit lliure, que sempre va ser. Era una dona que, d'alguna manera, era una incitació constant. És a dir, ella volia i intentava que tothom tirés endavant la frase o aquesta forma de dir sapere aude, que hem sentit tantes vegades, que ens prové d'una epístola d'Horaci que va dirigir a un seu company i que després va recollir Immanuel Kant al segle XVIII per convertir-la en lema de la il·lustració. Sapere aude, ens està dient, atreveix-te a pensar, atreveix-te a saber, atreveix-te a investigar, a voler descobrir les coses per al teu compte, no esperar que te les diguin o que te les manipulin, atreveix-te a tu posar-te a davant de la realitat. Aquest és una mica un dels seus lemes i tornaré al final. M'agradaria avui cloure la sessió tornant a aquesta idea. Però en tot cas, és una mica per dir que la Isabel Clara Simó escrivia, evidentment escrivia, però a més et posava en marxa encara que no en tinguessis ganes, i jo penso que a la seva literatura també, a la seva literatura, a vegades quan la mirem avui tens la impressió que parla de diversos temes que avui ja ens els sabem, evidentment ja ens els sabem, però quan mirem la data en què va ser escrita cada novel·la o en què va ser escrit cada conte, la cosa canvia. Avui, mirant-se, per exemple, Júlia, que va ser la seva primera novel·la, el 1983, dius, ah, molt bé, tracta uns temes determinats, però és clar, l'any 1983, no tant ara, en aquell moment, ni el plantejament que fa la protagonista de a què estic disposada a renunciar per aconseguir els meus objectius, ni la mirada que es vessa a l'obra sobre la revolució del petroli i el coi a finals del segle XIX, no són tractats en els anys 80 d'aquesta manera que ho fa ella. És innovadora en gairebé tots els plantejaments. I quan totes les seves novel·les gairebé sempre porten un pas més. Un pas més. Bé, ella, quan va... li varen fer una entrevista l'any 1999, i definia la seva literatura dient que m'hi he dedicat en cos i ànima a partir d'uns quants pressupòsits que no tinc cap intenció d'incomplir. Escriuré sempre en llengua catalana. Escriuré d'allò que en dicti la consciència, sense cap concessió a les modes, als premis
o la comercialitat. Escriuré tan ben com pugui. A cada línia crec que n'aprenc una mica més. I, a més, intentaré fressar els gèneres i els registres diversos d'aquest difícil món. Es va cenyir aquestes idees i em sembla que es pot dir que ho va fer punt per punt. I, per altra banda, ell era una dona compromesa amb temes molt concrets. Ell era una dona profundament compromesa, per exemple, amb el feminisme. I, sobretot, profundament compromesa amb la idea d'independència i països catalans. Independència i països catalans, que en aquell moment li va suposar moltíssims problemes. Però, de totes maneres, és curiós perquè sempre va tenir clar que la literatura no havia de ser mai un pamflet. La literatura era una altra cosa. Ella defensava el que pensava oralment, a les conferències, a les entrevistes, a la tele o en els articles periodístics, que ja són per això. Però deia, jo no faig novel·les polítiques, sóc feminista i independentista, però no faig novel·les ni feministes ni independentistes. La literatura és un art, ni un pamflet ni una eina de combat. Un llibre és com un quadre o una sinfonia. Existeix per plaer estètic i plaer intel·lectual, no per convèncer ningú de res. I dit això, després ho deia d'una manera bastant més sintètica i divertida. Deia, una novel·la no serveix per res. No és una eina, no és una obra d'art, és una obra d'art. Qui vulgui coses útils, que vagi a la ferreteria. Aquesta era Isabel Clara Simó, que barrejava amb tota la seva càrrega ideològica i el seu bon fer literari, barrejava una intel·ligència extraordinària i una ironia, un sentit de l'humor molt fins. Una ironia amable, una ironia riallera, no una ironia d'aquelles que fan mal. Era sempre una ironia amable, ella era una persona molt atenta, que estava molt per la gent. I ja anem acabant aquesta introducció, quan escriu, el que fa sempre és partir d'una claríssima voluntat de realisme en el sentit de mostrar-nos, d'analitzar els personatges i analitzar els ambients i analitzar les situacions amb una visió molt lúcida, molt i molt lúcida i sense concessions. I que sí que és feminista, però no presenta pas dones sempre fantàstiques. Al contrari, ella mira les dones i mira els homes i s'adona que tothom és com és i que cadascú no és ni blanc sempre, ni negre sempre, tothom té molts matisos de gris. I això és el que intenta mostrar-nos quan escriu, tots els matisos. Per tant, avui en els quatre contes que llegirem ho veureu claríssim. No hi ha personatges ni blancs ni negres. Són personatges, en tot cas, com la vida mateixa i com tants en trobem al nostre entorn, perquè sovint el que fa és això, donar-te aquell element petit, aquell detall, aquella petita circumstància que fa que immediatament aquell personatge que surt en el llibre o aquella situació, pensis, jo conec algú que també és així, o jo conec algú que també ho deia això, jo conec algú que també ho deia això, ja veureu, ja en parlarem. I finalment, això, ja última idea prèvia, el llenguatge. El llenguatge és una creació importantíssima, en l'Isabel Clara Simó. És un llenguatge molt matisat, molts dels seus personatges els coneixem i els identifiquem pel seu llenguatge. Pel seu llenguatge entenem d'on provenen, entenem a quin món viuen, en quin ambient i com ells mateixos es posicionen davant del món. Avui, en aquests quatre contes, el llenguatge, ja ho veureu, tindrà un paper estel·lar. I ara anem a parlar dels contes. Els contes, molt ràpidament, no cal dir-ho, ningú no s'hi equivoqués, no estem parlant del conte popular tradicional de tota la vida, aquest conte didàctic que parteix d'una mentalitat
antiga, lligada a un conservadorisme agrari de les societats del passat i a unes formes gairebé màgiques d'entendre el món. No va per aquí. El conte literari és la mirada sintètica. És allò que llegim d'una tacada i que, per tant, té tota la força d'allò que és curt, d'allò que és breu i que conté tot el que vol dir. Per anar bé un conte s'ha de poder llegir això, d'una tacada, i ja està. I un bon conte és aquell que, darrere del que t'explica, t'adones que sempre hi ha una història molt més profunda, molt més important. Això és un conte de debò. Eh? El conte que et dona un detall com un flash, com una fotografia, però que darrere aquesta fotografia hi veus tota una història. Eh? La novel·la seria la pel·lícula. El conte és això, el flash d'un moment. Molt bé, això és el que intentarem veure, doncs, a partir d'aquest moment. L'autora que suggereix i el lector, avui els escoltadors, que hem d'intuir, hem de veure què hi ha darrere d'això que ens diuen. Per això, potser, perquè no es trenqui aquest estar escoltant molt pendents, demanaria que, per bé que ho faran els quatre lectors, no féssim ni comentaris, ni preguntes, ni aplaudiments fins al final, quan s'acabi l'últim conte, llavors sí, tot el que vulgueu i en parlarem amb calma. Anem al primer conte. El primer conte es titula La foto i només dir que ja ho veureu, és un personatge degradat al límit. Degradat al límit. D'aquells que a vegades anant pel carrer ni veiem. O potser fent veure que no veiem. Perquè som incapaços de pensar que potser podrien ser d'una altra manera. O que potser nosaltres, cadascú, podria ser ells, vés a saber segons què ens passés. Ens el llegirà la Pilar Gurt ara mateix. És un aparador d'una botiga elegant del Passeig de Gràcia. L'han decorada un equip de prestigiosos dissenyadors i ha adquirit una forta publicitat. Amb el pas dels dies, però, la gent s'hi acostuma i no s'hi atura. Representa un menjador de classe mitjana dels anys 40. La Gràcia no són sols els mobles, els atuells, les galindaines, sinó els petits detalls. El tipus de fotos a sobre del bufet, el tapetet de ganxet, el fruiter amb fruites de cera, una llibreta escolar de gairell oberta mostrant línies de cal·ligrafia. Hi passa una vella captaire. Va embotornada amb un feix de robes indexifrables, de colors apagats i d'una brutícia tan total que sembla el cel quan anuncia tempesta. Els cabells són crinera blanca, la cara vermellosa de vi i arrugada d'anys. Mostra només dues dents, separades i tortes, com esmussats ullals de bèstia. Put! Les sabates són un embolcall de bosses negres, de plàstic i de vetes, i venes llardoses. S'hi atura, a davant, i mira aquell aparador. Els ulls alcoholitzats segueixen d'esma la fingida habitació. Els llavis murmolen una mena de pregària o imprecació salmodiosa i inintel·ligible. Però, tot de sobte, es fixa en una de les fotos del bufet. Mostra una nena rossa i delicada, de primera comunió, amb les mans enguantades, pietosament unides, de les quals penja un breu rosari. Somriu forçadament sota la garlanda de flors i el vel. A la vella se li baden els ulls, com les llunes plenes, rovellades i inflades de l'estiu. Goita! Exclama com si no estigués completament sola. Goita! Insisteix. I una riallada com si fos vidre ratllat li puja de la gola a la boca esdentegada. S'hi ha aturat un home sol, que porta el diari a les mans. De seguida, una parella de mitjana edat que arrosseguen un gos arrissadet i blanc com una ovelleta d'anunci comercial,
Tres noies en carpetes també s'hi han parat i miren què pot passar. Goita! Aquesta sí que és bona! Rialles i rialles, gots escardats, guix grinyolant a la pissarra. Goita, tu! Quin cas! Però si sóc jo! Es gira la captaire a la petita multitud, que ha anat augmentant fins a estar formada gairebé per 30 persones, i assenyala amb una mà, mig coberta de parracs amb ungles negres com les d'un cadàver, aquella foto. Sóc jo, aquella del retrat. Me'l van fer quan la primera comunió. Ai, caram, aquesta sí que és bona. Riu i riu. La gent es mira el retrat i mira la captaire. Si m'ho juren, no m'ho crec. La puta d'oro és la mare que m'ha parit. Riu i riu. Ningú dels quasi 30 que la miren aconsegueix, però, ni tan sols fingir, un desmaiat somriure. Bé, aquest era el primer conte, segurament marcat per la idea del contrast d'aquesta dona enfront d'una habitació burgesa, un carrer burgès, una gent que són. Vosaltres mateixos ja direu després quan comentem. I anem al segon conte. El segon conte es titula Pardalets i si preguntéssiu quin és l'argument, no hi passa res. Pràcticament no hi passa res. És una turista sola que ha viatjat a Milà, que s'ha assegut en una terrassa d'un cafè i s'encanta amb uns pardalets que corren per allà. De tota manera, jo diria que aquest és segurament el conte, un dels contes més subtils, més fins, més intel·ligents que ha fet l'Isabel Clara Simó al llarg de tot el temps. I jo us demanaria, sobretot, que us fixeu molt, moltíssim amb els detalls i amb els adjectius. Amb els adjectius que ens faran veure a la llarga i veient altres vols que provoquen que aquests pardalets poder són metàfora d'alguna cosa molt més fonda. En tot cas, ens el llegirà la Margarita Arau. És en una terrassa de la plaça Buonaparte. Fa calor. Xarrupa el darrer glob de la cervesa i mira al seu voltant. La silueta del Castello Sforzesco la invita a prosseguir, però tot i les sabates de taló baix i els pantalons frescos i còmodes que previsora s'ha posat en el primer dia a Milà, la calor la invita a continuar a la terrassa. Està a punt de demanar-ne una altra de cervesa. Al seu costat, quatre empleats satisfan la gana del migdia amb bravíssims entrepans. Fan cara de murris falsos. Guarda, guarda il bambino con la sua mamma. Ho ha dit el meixerraire, que té pinta de mil homes. I és que, just als seus peus, han aterrat dos pardalets que se'l tironegen sense manies entre els peus de la gent. La sua mamma? Sí, en efecte. Un dels pardalets està donant-li menjar a l'altre de bec a bec. Tot i la mateixa mida i aspecte, el galifardeu, amb pinta de mil homes, ho ha deduït de seguida. Qui, si no, alimentaria d'una manera tan altruista a l'altre? Els murris es desfan en tendresa i tiren els pardalets molles de l'entrepà. Parlen fort, amb la fresca expressivitat dels italians. Després marxen. La darrera llambregada dels pardalets és tan infantil que se'ls destaquen a la cara els barbs i grans amb prou feines cicatritzats. Als seus peus, els pardalets continuen fent botets simpàtics. Vet aquí, però, que n'aterra un altre de pardalet que va de seguida cap al golafre i n'exigeix part de l'àpat. La mamma aixeca el vol.
És evident que va a cercar alguna cosa de menjar. Els dos germans picotegen el terra només per jugar, perquè està tot ben escurat. Els agrada trobar un foradet, segurament moll del rec, on escarbotar i fer-se fora l'un a l'altre. La mamma arriba amb una grossa molla de pa al bec. Quan comença a repartir la ració de cadascú, hi aterra un colom. Al costat dels pardalets sembla un transatlàntic enfront de barques de pesca. La mare reté la molla, però el colom li arrabassa amb facilitat. La mare no s'hi resigna, se'l tirona al voltant esperant un descuit del colom. Manta vegades aquest la fa fora amb un sol moviment del cos, però ella és persistent. Els salts d'ella són gràcils, els del colom pesats. Ella salta amb els peus junts com una ballarina simpàtica. El colomà es fa anar ara un peu, ara un altre, remenant el cul. En partir la molla de pa, cau un tros a terra i la mamma s'hi precipita. Novament es veu empesa per la mola del colom i ha d'abandonar. I els dos fillets? Se'l tironen. No han ajudat en res. Juguen tan indiferents als treballs de la mamma com si pertanyés a un altre planeta. La mare encara no ha menjat res. Amb gest irritat, la mare aixeca de nou el vol. Torna amb més menjar. El colom li arrabassa de nou. Ella s'enfada i lluita valerosa. Inútil esforç. Diverses vegades marxa i torna amb més menjar. I a la fi el colom se'n va a altres terrasses i el camp és lliure. La mamma parteix equitativa el fruit de la cacera entre els dos becs golafres. Cada cop que marxa, ells juguen. Els molt bandarres només saben obrir el bec. La mare, que se sàpiga, encara no ha tastat res. Són graciosos els bandarres, simpàtics. No temen el soroll del trànsit i es mostren despectius amb els peus humans que els envolten. La mare, en un dels molts viatges, descansa un xic, mirant al voltant per si convé alertar la mainada. La mare també és graciosa, però està esgotada. Els dos bandarres ho tenen molt ben muntat. Una parella d'una altra taula els ha vist i fa exclamacions d'alegria. La noia els tira engrunes d'alguna cosa que menja. Els golafres s'ho mengen tot. No han guardat res per la mamma, que torna i torna amb tossuda constància. A la fi, els tres aixequen el vol i se'n van a explorar altres terrasses. Ella s'ha sentit sobtadament cansada. S'ha sentit sola. Una turista sola, en una ciutat tan gran, encara oberta a la seva curiositat, i ara la troba avorrida, lletja i bruta. Arrossegant els peus, se'n torna a l'hotel. Es farà una dutxa freda, s'estirarà una mica, mirarà el plànol, decidirà una ruta nocturna per quan no cremi tant el sol d'estiu. Pel camí, troba uns pardalets simpàtics que picotegen el terra només per jugar. Molt simpàtics, molt bandarres. Ella, indignada, els fot un cop de peu inofensiu, però suficient per espantar-los. Els pardalets fugen. I ella se sent inútil, buida i estafada. Com si algú se n'hagués aprofitat d'ella tota la vida, sense ni tan sols haver-hi reparat.
Molt bé. Tirarem endavant amb el següent conte. El següent conte es titula L'àvia Sixta i el tema que tracta, decididament, obertament, és la visió corrosiva dels lligams i les relacions familiars, que és un tema molt recurrent, l'autora. Tan recurrent que, igual, si ho penseu, poder ja el tractava en el conte anterior, i ja en parlarem en tot cas. Aquest tema és el que centrarà, doncs, aquesta àvia Sixta, que en bon garrotxí és allò que segurament en dirien un personatge reconsagrat. I que ens mostra això, una realitat molt complexa, tot plegat, fent servir una tècnica força no molt habitual, però molt productiva. Ens explicarà els fets des dels ulls d'un nen. Un nen mig adolescent, allò, una edat que ja es comença a assabentar de coses, però encara no acaba d'entendre què passa al seu voltant. Però sí que ens dona les pistes suficients perquè nosaltres sí que ho entenguem enormement. L'àvia Sixta, doncs, ens el llegirà en Miquel Colomer. Aquesta dona és una mala puta. Una infermera, tota de blanc. La còfia emmidonada posada com una corona reial, avançant pel passadís amb una safata plena de menjar intacta. Jo acabava d'arribar a la residència i la primera cosa que vaig pensar va ser l'àvia. Una infermera com aquesta, tan sufocada, només pot ser cosa de l'àvia. I tenia raó. No hi ha ningú al món que sàpiga fer millor la punyeta que la meva àvia. Ni ningú que la guanyi a fer sortir de mare a la gent. Mira aquesta infermera, amb qui jo he parlat 4 o 5 cops i que sembla la infermera d'algú va volar sobre el niu del cucut. Impassible. Dient paraulotes una dona així, això porta la marca de fàbrica de l'àvia. La meva àvia va tenir 6 fills, que són per ordre d'edat. Les tietes Rosa, Anna, Magdalena i Assumpta. El meu pare i el tiet Sebastià. La tieta Anna va morir de càncer fa ja 8 anys quan jo era menut. Fora d'ella, que ja no pot sentir odi ni amor, els uneix a tots els germans una intensa rancúnia contra la seva mare, l'àvia Sixta. L'àvia és, ho he de reconèixer, malgrat les hores que m'he passat condemnant aquest mesquí sentiment, tot un caràcter. La meva àvia és una dona rica, d'herències ancestrals. Té, a casa, coses de molt valor, no tant en joies com en quadres i escultures, a més d'unes inversions que ha manat amb gran destresa. He sentit a dir que tenia dominat l'avi Llorenç, que jo no vaig conèixer. Segons diuen, si és que són de fiar uns fills tan poc amorosos, no sols va portar sempre el pòndol de la casa, sinó tots els afers econòmics, car la fortuna era pròpia i no provinent de matrimoni. Va pujar els seus fills amb mà de ferro. Malgrat els seus 82 anys, continua lúcida i maliciosa. Les artèries, però, la van trair fa cosa de 8 o 10 anys i va resultar completament impossible trobar qualque persona que, pel salari que fos, pogués aguantar-la més de 15 o 20 dies. Era, tanmateix, completament necessari que algú en tingués cura. Recordo la meva infantesa, els pares i els tiets, parlant-ne fins a caure esgotats. El cas és que ningú no la volia a casa, ni tan sols amb l'esperança d'heretar la major part de la fortuna. Jo cap preu, ni coberteta d'or la vull a casa. La realitat va ser, però, que en ésser sempre bruscament abandonada per infermeres, dones de companyia, assistents socials privats, secretaris i tota mena de personal subaltern, els meus pares i els meus tiets havien de córrer sovint a ca la mare a resoldre algunes necessitats urgents.
en tornaven tan abatuts, tremolosos, indignats i ensorrats que feien llàstima. I això que no és cridanera l'àvia Sixta. De fet, detesta els crits i la televisió, la ràdio i els discos són severament prohibits a davant d'ella. Porta una gran malícia dintre, segons diuen. Solia admirar-la la temporada que va parar a casa, perquè semblava saber-ho tot dels pensaments més íntims de tothom. I sempre posava el dit a la plaga, en el lloc més dolorós. N'ignoro el motiu, però jo he estat sempre l'única excepció dels 14 nets que té, dels seus dards verinosos. A mi m'ha tractat sempre amb una indiferent galanesa i mai m'ha colpit amb la seva feridora llengua. Dic la temporada que va passar a casa, perquè quan va resultar impossible trobar persones adequades que l'aguantessin, els 5 germans van tenir, amb els seus marits i mullers, una llarga i dolorosa assemblea en què constataren que algú havia de tenir cura de la mare. De res no valia que ells ho sentissin com un dogall insuportable. Deures són deures. Perquè una residència l'havia descartada amb energia l'àvia i discutir amb ella era un fet inabastable, insofrible per a tots ells. Amb la meva excepció, tots els cosins sustentaven la repulsió dels seus progenitors i es negaven a conviure amb aquella dona. Tanmateix, quin remei hi havia? El meu pare, com a hereu, va ser l'encarregat de fer un sorteig equitatiu. Tots els trasbalsos que això li pogués ocasionar a l'àvia Sixta havien decidit repartir-la un mes a cada família. Per més pesat que ens resulti, quan expiri el mes corresponent, cadascú tindrà la seguretat que li toquen 4 mesos de descans i això ens donarà forces. El primer torn, però, va demostrar que l'idea era un fracàs. La tieta Rosa es va passar 20 dels 30 dies del seu mes telefonant als altres i dient que ni pels deures més sagrats que tenia com a filla estava disposada a aguantar ni un dia més. Plorava, demanava auxili i suplicava que l'eximissin d'una tasca que estava destruint la seva família i delmant la seva salut. Acabada la roda, amb queixes, acusacions, declaracions de guerra i no sé quantes coses més, van haver de fer una nova assemblea i reconèixer que aquell no era el camí. Jo tenir-lo un altre mes, de cap de les maneres. L'Eduard ha dit que primer em deixa que tenir-la a casa. La nena diu que s'anirà amb el seu galifardeu i el petit jura que fugirà i es dedicarà a captar i robar. Jo no la torno a tenir, això podeu tenir-ho per cert. Abundaven en el mateix criteri tots els altres, si bé amb no tanta energia, perquè es veien el cataclisme encara lluny. El meu pare, aleshores, declarà que només quedava un camí. Anar tots plegats a veure-la, l'àvia en tots aquests trasllats, mai no va renunciar a tenir casa seva a puny i ben parada, i dir-li un ultimàtum. S'havia de rendir i anar a una residència. Prèviament, el pare es comprometia a assolir prospectes de les més cares, distingides i refinades cases d'avis d'acord amb la fortuna de la interessada. Carregant-se de valor, va venir el dia de la visita col·lectiva. Com que jo no hi era, m'he de refiar només del relat que després i manta vegades ens van fer a casa. Es veu que ella era el seu seient de rodes, forrat de vellut vermell, amb el bastó entre les mans nuoses, mirant-lo d'un a un, amb un somrís als llavis. El pare, segons diuen, va atropellar-se parlant, va vacil·lar, va tremolar i tot, però a la fi va donar per acabat el seu discurs. El semicercle dels fills mirava aleshores expectant la decisió de la vella tirana. No sé per què, estimat Carles, has de fer tantes voltes a les coses. Aquest vici teu de no saber expressar-te et donarà molts disgustos. De fet, fa temps que tinc pensat d'ingressar en un asil. Ja el tinc triat, perquè no suporto viure a casa de cap de vosaltres. La cridòria, les males cares i la desgana en què m'heu atès tots i cadascun de vosaltres m'ha fet desistir de repetir l'experiment.
Els prospectes que portava el pare ni se'ls va mirar. Va donar el nom i l'adreça de la residència que ell havia triat, que no formava part de la llista del pare i que va resultar molt enlairada i exquisita i tan cara que marejava saber-ne els preus. I va dir que el dilluns següent hi ingressaria. No cal que m'hi porteu. Cridaré un taxi. I la Conxa, la Conxa era la dona de fer feines, m'hi pujarà. Tampoc no cal que em visiteu. No em dóna la menor alegria veure-us a cap de vosaltres. Van tornar tots moixos. Se n'alegraven, això sí, que hagués canviat d'idea i que l'afer s'hagués solucionat satisfactòriament. Però els rebentava que, un cop més, la seva mare hagués passat dels seus consells i parès. Pel que fa a visitar-la, de principi es van fer els ofesos per tenir una coartada i obeir la consigna. Però aviat van començar a pesar-hi coses com el deure moral, els comentaris dels amics i coneguts i la fortuna de l'àvia. De mica en mica, ara un, ara l'altre, i sense dir-li-ho a ningú, anaven visitant-la. I tornaven inexorablement mústecs i humiliats, i es negaven a donar cap explicació ni la família mateixa. Tanmateix, l'àvia continuava vivint en aquella residència elegant. Tots ignoràvem si li cobraven un plus d'insuportabilitat o qualque cosa semblant, però que ells es temien que tard o d'hora rebrien una trucada dient que no la volien, no es va produir. Fins i tot el més optimista de tots, el tiet Lluís, marit de la tieta Magdalena, va insinuar entre l'escepticisme general que potser havia endolcit finalment. M'ho va dir a mi, i tot, perquè el tiet Lluís era molt especial amb mi i no es cansava de dir que jo era el seu nebot predilecte. Era un avantatge perquè sempre em feia algun regal molt especial que m'envejaven tots els cosins. No sé si li feia pena per ser fill únic. L'únic que anava a visitar-la regularment era jo. La residència era preciosa, amb un jardí que tenia almenys 30 espècies diferents d'arbres i una infinitat de flors. Estava sempre escrupolosament cuidat. L'àvia tenia una habitació, òbviament individual, que res no tenia envejar la d'un hotel de 5 estrelles. A més, tenien gimnàs, adaptat a les necessitats dels avis, una grandiosa sala de jocs, una altra de multimèdia que era les delícies d'un grapat d'aficionats, un solari, una preciosa piscina, un bar on, fora de begudes alcohòliques, tenia l'assortiment més impressionant de combinats de fruites, una biblioteca magníficament proveïda, una sala d'esbarjo on es feien tota mena de manualitats i, en fi, sales de visita, consultoris mèdics i infermeries i tot el que una persona retirada de la vida podia desitjar. Això sí, calia tenir el ronyó perfectament cobert. A mi em rebia generalment a la seva cambra. Mirava revistes o llegia llibres mentre jo hi era. I ara, les darreres setmanes, havia començat a pintar en un miniestudi que havia muntat a l'habitació mateixa. Si hi ha gent que pinta amb el peu o amb la boca, per què no pot fer una mà artrítica? Seia amb ella, li contava coses de l'escola, li preguntava per la seva salut i, quan ella volia, em deixava caure l'argument d'algun llibre que li havia interessat o els beneficis que li proporcionaven les classes de ioga que s'havia apuntat. Mai no em va ferir ni em va fer pujar els colors a la cara. Com he dit, m'aguantava, n'ignoro els motius, però m'aguantava. Jo, tots aquells anys d'estira i arrons entre germans a causa d'ella, m'havia posat sempre al seu costat i m'indignava la baixesa moral que, sense rubor, ens oferien els més joves, els grans de la família. Sí que sabia que tenia la llengua esmolada i n'havia estat testimoni. No en tenia, però, la magna importància que les seves picossades li atorgaven als altres. No n'hi havia, per tant. Per exemple, no deixava de dir, quan era ca la tieta Rosa, que havia vist el tiet Eduard fumant, un vici que el metge li havia prohibit rigorosament, o de dir-li al tiet Lluís que la tieta Magdalena havia cremat un altre cop al dinar, fet reiteratiu degut a la dèria que tenia ella per la lectura i de la qual se li feia retret sovint.
Esmentava la tieta Assumpta que el seu home, el tiet Ricard, tenia tot el posat d'un efeminat, quan havien estat a punt de separar-se de feia anys a causa de les tendències homosexuals del tiet. El tiet Sebastià li contava que la tieta Encarna, la seva dona, era bruta i n'aportava proves concloents. La més espectacular va ser, estant sopant, treure's unes calces que havia agafat de la rentadora, tan llardoses i pudents que van fer un efecte fulminant a taula. A la mare li deia que el pare jugava i com que ell havia patit per aquesta tendència del meu pare i li havia fet freqüents admonicions, la feia plorar. I després li deia al pare que la teva dona no és tan lletja, si t'hi fixes bé, Carles, cosa que ens desconcertava tots, car la mare no és cap bellesa, però en absolut és lletja. Jo mai no vaig saber per què ho deia això i per què la mare se sulfurava tant. Finalment, el tiet Sebastià, vidu de la tieta Anna, li va ensenyar un dia una carta que havia trobat d'un home. Li parlava la tieta Anna en termes inequívocament íntims. Aquell dia que vaig veure la infermera sempre impassible, tan sufocada i dient allò d'aquesta dona és una mala puta, vaig reconèixer de seguida el segell inconfusible de l'àvia. Però em va picar la curiositat i no vaig poder estar-me d'interrogar l'àvia. Que jo sabés, aquell era el primer incident d'ençà que vivia a la residència. «Què ha passat amb la Carola, la infermera àvia?», li vaig preguntar amb cara d'innocent. Em va mirar de gairell, amb un ull més obert que l'altre, amb un posat que tenia sovint i que feia tremolar els seus fills. Em va inspeccionar un minut sencer i després va dir amb indiferència. «Va, romansos, saps? Té complex de cul gros i fa tot de gimnàstiques, de règims i de sacrificis. Porta unes faixes insuportables i aguanta unes venes fredes que no li fan res de res. Tot i ser infermera, o precisament per ser-ho, té molta por de la cirurgia i no es veu en cor de tallar-se un tros de cul amb bisturí». Vaig riure una mica desmanyotat. Avui m'he limitat a dir-li que, quan s'ha ajupit a recollir una cosa, se li veia la faldilla sota l'uniforme. «No hauria de portar faldilles prisades», li he dit, «perquè se li obren tots els plecs». I aleshores ha començat a renegar com un carreter i ha marxat sense donar-me el menjar i sense fer-me un massatge que em pertoca. Vaig riure de cor. La mala llet de l'àvia és misteriosament eficacíssima. No hi ha qui no caigui mortalment ferit de les seves embestides. Em va semblar, però, que els meus riures li feien poca gràcia a l'àvia i em vaig parar en sec. «No hauries de riure tant», ho havia dit suaument, melosament, separant les síl·labes i amb la punta de la llengua entre les dents. Li brillava l'ull que manté més obert que l'altre. No sé per què, he sentit que l'aire de la luxosa habitació es gelava. «No tens gaires motius per riure. Els fills il·legítims hauríeu de ser més amatents a evitar la semblança tan visible amb un tiet i a buscar-se la vida, per més que li ballen l'aigua a una àvia rica que, com que no n'és àvia, no els pensa deixar res en herència». Molt bé, i ara l'últim conte. L'últim conte en què no ens mourem del terreny familiar és un conte, ja ho veureu, en què tota la gràcia és el llenguatge oral. És un conte gairebé teatral. Un conte que una vegada més va, doncs, a parlar-nos de les relacions familiars i tal. I, sobretot, jo destacaria una certa cantarella, una certa frase que es va repetint i que potser a molts dels que som aquí ens sonarà moltíssim d'haver-la sentit quan érem joves. Perdó, a molts, poder sobretot a moltes. Ara ho veurem. En tot cas, ja t'ho deia jo, ens el llegirà la Tura.
Ja t'ho deia jo. Ja t'ho deia jo que passaria. Hauràs de reconèixer que el vaig filar a la primera. Però la culpa és teva. No, no, la culpa és meva. Meva per haver-ho consentit i per no haver-te clavat un parell de bufes i fer-te pensar una mica. Per una vegada a la vida, t'havia d'imposar el meu criteri. A mi, que no em vinguin encarallades de major d'edat i totes aquestes bestieses. Una nena, això ets, i no saps el que vols. Ah, sí, l'estimes. Ja em pots tirar un bon tros a l'olla de les estimacions. Però la culpa és teva. Mai, mai dels mais m'has fet cas. Mira com vas vestida. Si sembles una captaire, mal girbada, pengim-penjam, i els cabells. Com vols que un home et faci cas, eh? Tota la vida igual. Els llibres. La cara plena de grans, no t'agrada maquillar-te? No, sí, jo ja ho sé, a tu no t'agrada res. Això sí, els maleïts llibres. Ja veus per què t'han servit tants llibres i tanta murga. Una dona ha de lluir, si es cuida, mira què et dic, una dona pot lluir fins als 50, més i tot, si es cuida, eh? I està pel seu home. Això de treballar, no et dic jo que en cas de necessitat, però tot un senyor metge, i no el defenso jo, que consti, perquè a mi l'Albert no em va fer mai el pes, mai. Parles amb ell i sembla que estigui pensant en una altra cosa. Ara, les coses com siguin, jo el Pastorell també hauria fotut el camp. Quina mena de dona té, eh? Arriba de la feina, cansat, amb tots els problemes del dia al cap, i què troba? La casa ha fet un desastre? Sí, sí, un desastre. Per més dona de fer feines i tot el que vulguis. Mira, el que un home vol és a tornar a casa. A casa? Saps què és això? Un paradís, nena. Un recés. Un aixopluc. On vols anar després de la feina? Allà, la dona, ben vestida, ben pentinada i fent goig. I un bon sopar amb les coses que li agraden, que noti que t'has escarrassat per ell. Però tu a la teva. I ara què, eh? Esclar que ha marxat. Jo no el defenso, l'Albert, que mai no m'ha fet gràcia ni he pogut entendre què hi veies. Perquè ben plantat no és, això no m'ho negaràs. I simpàtic tampoc. I no amb mi, que tu mateixa ho has dit, amb tothom. Sempre callat. Però una cosa és una cosa i una altra cosa és una altra cosa. Arriba a casa i què hi troba, eh? Tot un desastre. La dona que no hi és. A mi què m'expliques si el teu horari als laboratoris és més llarg que el d'ell? La teva obligació, és ser a casa. I sort que no heu tingut temps de tenir fills, perquè a mi, que no em diguin, les mares que no són a casa a tenir cura dels seus fills ja s'ho troben ja. Que no has vist mil vegades. Mira l'Olga, la del despatx del pare. El fill, això de la droga. I la filla, que encara no s'ha matat amb la moto, però ben segur que un dia o altre els hi dona un disgust dels grossos. I tot per què? Perquè no han estat pujats per la mare? Perquè han sigut lliures, massa lliures? Apa, com gossos, perduts tot el dia? Jo no dic que si una família té dificultats, això és diferent. Però una dona ha d'estar al costat del marit. I si venen maldades, ha de ser la primera a fer tot el que calgui. Tu no te'n recordes, però quan van tancar l'empresa del pare, li vaig dir, Eduald, posem una xurreria i la porto jo, perquè no m'haurien caigut els anells. I si em veien venent xurros totes les amigues, jo amb la cara ben alta. Però si no, la dona a casa. No em digueu que no, que els fets canten. Mira tu, ja pots plorar. Ja, tota la cultura que tens, per què et serveix? Per tenir el cutis destrossat, els cabells que fan pena i la roba que portes. I és clar que l'Albert se n'ha buscat un altre. No t'ho deia jo. Quantes vegades m'ho has sentit? Arregla't, nena, arregla't. Cap home no et voldrà amb aquesta fila. I tu a la teva. Volies l'Albert? Bé, no dic res. Per més que a mi, no m'ha fet mai el pes. Apa, casassa, i tu a la teva.
Que no tens marit, que no tens obligacions. Què et pensaves? Que l'amor dura tota la vida? Doncs no, senyora. A un home se l'ha de guanyar cada dia. Cada dia, nena. Tota malgirbada, que si no fossis filla meva, diria que ets lletja. I lletja no ets. Però tu t'has estat a semblar-ho. Resultat, que el teu home et planta per un altre, perquè a mi no m'ho neguis. Home que se'n va de casa és per un altre. I mira que n'hi ha de dones, eh? I ben boniques, i ben arreglades, i amb mà per la cuina, i per portar la casa, i per estar pel marit. Mira jo, ni un dia de la meva vida he deixat passar sense fer alguna cosa pel teu pare. I ell ho sap perfectament. Tu mateixa li has sentit dir milers de vegades. Sense mi, el teu pare no sabria com fer-s'ho. Que si jo faltés, el pobre Eudald no serviria ni per cordar-se les sabates. Això ha de ser una dona vital pel seu home. Aquesta mena de dones ja pots pujar-hi de peus que els seus homes no les deixen plantades. Mira les nostres coneixences, l'Elvira separada. Per què? Perquè en Remigi volia cuixes noves i ja n'estava fins al capdamunt, que l'Elvira és bona persona, però és molt deixada. I en qui més és si la Tere. Aquesta sí que és un cas clar com l'aigua. Tot els anava la mare de bé, fins que ella va voler tornar a fer de mestra. Ja ho tens. Al cap de mig any l'Artur va dir prou. I ara viu tan recontent amb aquella Anna que serà tan puteta com vulgueu, però el porta com una pera en un cabàs. Totes, totes igual. A l'home se l'ha d'enamorar cada dia, nena. Sí, plora, plora. Però si no cuites no el recuperaràs. Arregla't, posa't maca, deixa els maleïts laboratoris, queda't a casa, fotris. No, no tornarà mai amb mi. Això no ho saps, ara té el cap ple de la primera gata meula que l'han subornat, però no és això, mare, no és això. Què t'hi jugues que està amb un altre, eh? Què t'hi jugues? No, està amb un altre. Ha descobert que és homosexual. Ho ha descobert ara. Va ser franc amb mi. L'he perdut per sempre, mare. Ho veus? Ho veus com t'ho deia jo? Una dona ha d'estar pel seu home. Pobre noi. Ni per estar amb ella al llit serveixes. Sí, ja m'ho pensava jo. Veges, pobre xicot, com ha quedat fastiguejat de les dones. I tot pel teu caràcter. Mira com vas, tot a penjim-penjam. Ja t'ho deia jo, nena, ja t'ho deia jo. Bé, ja ho veieu, fins aquí els quatre contes ben llegits, molt ben llegits tots quatre. Aquests quatre contes, abans m'he descuidat de dir-vos-ho, però en tot cas han sigut trets tots quatre d'aquest llibre que es titula Dones, que en conté una vintena, i van ser aquests quatre perquè quan has de triar doncs, et centres en coses determinades. I una altra cosa, que no me'n descuidi i us deixi marxar sense dir-la. A l'entrada hi trobareu unes minicarpetes amb els quatre contes impresos a dins. Com a record d'aquesta sessió de l'aula de lectura i del correllengua i que us pot fer gràcia conservar. Ens ha semblat que valia més donar-vos la carpeta a la sortida i que ara gaudíssiu de la lectura més que no pas d'estar pendent dels fulls. Molt bé, si teniu ganes que comentem, va, qui té coses a dir respecte a qualsevol d'aquests quatre contes? Jo potser diria d'entrada que aquest últim que hem sentit, ja t'ho deia jo, fixeu-vos que si havíeu llegit fa molts anys o sentit o vist l'obra de teatre Cinco Horas con Mario, de Miguel Delibes, fixeu-vos que és exactament la mateixa tècnica. És a dir, una persona, una dona, que parla, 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 en aquell cas
el cadàver del seu home que ell està vetllant la nit de la seva mort, abans que l'endemà se l'enduguin per enterrar-lo, i que només fa que anar-li retraient coses, anar-li retraient coses, i que jo tinc la impressió que, com ha passat ara en aquest conte que sentíem, el Ja t'ho deia jo, com més parla la dona, més lluny ens en sentim. Vull dir que quants més arguments donen un sentit, a mi sempre m'ha fet aquesta impressió, la Gràcia està aquí, no? Que quan més ella es va esclovellant i més arguments va donant en una direcció, més ens anem situant decididament al costat de la filla, al costat de Mario, que, a diferència de la filla, aquest sí que no podia dir res. Però fixeu-vos que és exactament la mateixa tècnica. No sé si us ha semblat. M'ha sorprès, ja sabem Isabel Clara Simó com escriu, però de la manera que te fa entrar en el personatge. Vull dir, jo llegint aquell de la foto, la captaire, en un moment donat dic, ostres, no sóc captaire, però amb unes altres circumstàncies de la meva vida també ho podria haver-ho sigut. Vull dir, que te fa entrar en tots i en cada un d'ells, quan llegies els pardalets, dic, jo sóc la turista? O sóc el color? O sóc la mare? No, jo penso que ets la mare, i penso que la mare és exacte, no? el que ella ha volgut escriure. No? I a pesar de tot, nosaltres continuarem anant a buscar menjar i donant-te'ls-hi a la boca, i ells iran jugant i iran saltironejant per aquests mons de Déu. Em penso que quasi que la majoria hi estaríem d'acord amb això. Jo, el meu, he reflectit la meva mare. O sigui, l'època de les nostres mares, la veritat o no? Sí, sí, ja t'ho deia jo. No tenien gaire res. Glòria? Jo? Jo no vull comentar res dels contes, només vull felicitar tots els lectors i tots els que heu participat, que ho heu fet molt i molt bé. Sí. Jo el petit comentari, tancat això que volia fer, és que de parella amb aquest n'hi va un altre que es diu homes. Aquí els protagonistes són dones i evidentment les retrata des de tots els aspectes, tot el ventall, rebent força a vegades, pobra àvia Sixta, però quan toca els homes doncs també surtin ben retratats. Jo el que voldria és convidar-vos a llegir Dones, que està molt i molt bé, és molt divertit, i a llegir Homes, que també està molt bé, i és molt divertit. Res més que això. Més coses? A veure, jo, per exemple, pensant fa un moment, no cal que cridi, en el conte que deies tu, Pilar, i tal, fixeu-vos que segurament és un conte en què allò que crida realment l'atenció, és a dir, i la gent no ha ni somrigut quan la captaire, la dona del carrer, ha explicat tot això amb aquesta rialla que sembla un vidre que fa un soroll estrident, desagradable. Si el conte hagués sigut més lleuger, més banal, potser hagués acabat amb una broma col·lectiva. Fixeu-vos que no, La gent se la mira, hi ha gent gran, hi ha tres noies estudiants, hi ha no sé què, no hi ha ningú que ni tan sols esbossi un somriure. Per què no? Un drama. Darrere aquesta dona hi havia un drama. I la indiferència total de la gent en general, de tots. No hi ha cap empatia. Cap ni una. No, no. Gràcies.
Tot i que també podria ser una altra cosa, eh? Fixeu-vos que de la manera que està parat aquest aparador, amb un menjador, fotos, a veure, no sé què sentiu vosaltres, però allò que deies, podria ser un menjador de qualsevol, d'aquella època, de l'època. I aquelles fotos de nena de primera comunió que ens havien fet a totes, no? Sí, i el vel, i la mirada no sé què, i els rosaris. I va anar per aquí. Aquella nena va anar per al carrer. I potser jo també hauria pogut anar per aquí si les coses m'haguessin girat d'altra manera. Vull dir que potser no somriem perquè hi ha això darrere. Fixeu-vos que és un conte que potser no t'explica tant una història, sinó que te l'obre, te deixa que tu mateix miris la teva d'història i pensis que la història d'aquesta dona podria haver sigut la teva, la d'algú proper, que de gràcia poca. I continuant en aquesta línia, fixeu-vos que tots quatre contes tenen aquest element en comú. L'àvia Sixta és rica, de material no li falta de res, però darrere hi ha una persona... Totalment sola. No, és clar. Totalment sola. I malcarada. Sí, però amb aquest tracte que té, com si fos... Sí, però d'on li ha vingut el tracte? Què l'ha provocat aquest tracte? Exacte. Per què té aquest tracte? O sigui, aquests contes... Perquè també tenia pardalets, jo diria, eh? Bàsicament a la casa. Molt bé. Tenia ple de pardalets. Que només juguen. I mengen. Sí, sí. Molt simpàtics. No, ja... Ah, Joan. Em pregunto per què de la... Si us dono una paraula al darrere dels comentaris que esteu fent i les contes... Dic, si em surt alguna paraula darrere dels contes, em ve la paraula toxicitat o tòxica, no? És a dir, tot el que heu anat llegint, i tu, Miquel, també ara quan ho estaves dient, de a darrere del personatge, escriu d'aquesta àvia és pobresa o tòxica, no? I per què aquesta mirada, jo diria aquesta mirada incisiva, crítica i sobretot aquests valors més detestables o aquestes parts ombra, la part més fosca de les persones, no? Jo em preguntava també, Miquel, quan tu has dit que hi ha la part, el llibre de dones i després dels homes, em preguntava si també el retrat amb els homes també és aquesta part tòxica i aquesta part ombrívola, no? I per què és així? Perquè també aportem altres valors, no? Agradosos i dolços, però no sé, si són no els he sabut escoltar. Sí, el que passa que si mostrem allò que funciona, no canviarem allò que no va bé. I l'Isabel Clara Simó justament sempre t'empenya a dir la vida a vegades no és com sembla. La riquesa potser no dona la felicitat. Els fills potser no sempre són els generosos que haurien de ser justament amb els pares. Pares i fills, quina relació tenim? Sabem respectar? Sabem entendre? I que, esclar, les coses pots mirar-les per una cara, però també pots reflectir l'altra de dir reflexionem sobre les dones, reflexionem sobre els homes i avancem. Sí, i jo encara diria més que, a veure, l'Isabel Clara Simó et presenta això. Quan abans deia té una voluntat realista, que és com un bisturí, d'anar a buscar els reflex més profunds i a vegades més amagats del pensament humà i del fer social, jo diria que anava per aquí. I quan els llegeixes aquests contes, és veritat que l'àvia Sixta potser és el personatge més corrosiu o tòxic, que has dit tu, de tots els que hem vist. Però fixa't en canvi que el narrador no. El narrador no. El narrador també és un personatge d'aquest conte, és el que parla, i el veus una persona amb els ulls nets, i que se la mira amb afecte, que després
t'intueixes que el dia que s'adoni del que li ha dit i per què li ha dit, potser sí s'enfilarà per les parets, però de moment és un personatge amb els ulls nets. Quan mires el conte dels pardalets, la protagonista en principi ha anat a fer un viatge amb tota la il·lusió del món, de conèixer una ciutat nova, potser de conèixer gent, de passar-s'ho molt bé. I resulta que un detall del seu entorn, d'alguna manera, li ha fet pensar no sé què, és a dir, li ha fet pensar, això que dèiem, ha estat una metàfora, ha estat el detonant de desesperar-se perquè aquesta seva manera de fer abnegada potser no ha sigut prou reconeguda i l'ha assumit en aquest malestar, en aquesta tristor en què torna a l'hotel. Però bueno, que tampoc no vol dir que aquesta tristor ja sigui per sempre. Jo no tinc tant la impressió, quan llegeixo els contes de l'Isabel Clara, que siguin contes tòxics. Jo tinc la impressió que són molt contes realistes d'un detall. Un detall, quatre pardalets allà, que no sé què, et fan adonar que, ostres, però això no és la vida. Això és un moment de la vida i la vida té molts més elements i molts més factors. Només faltaria que tots els moments d'abnegació que hem tingut després els contempléssim com una estafa. La vida no ho és pas una estafa. No ens està dient això l'escriptora. Ens està dient que hi ha moments que penses, ostres, això sí. No ho sé, jo potser no diria tan tòxics. Hi ha contes que són molt macos, hi ha contes que són molt divertits. Jo penso que els de dones són millors que els d'homes, potser, en general, perquè ella és una dona i s'ho coneix molt més. Vull dir que si tu, en Joan, escrivíssiu un llibre d'homes, segur que sabríeu ser molt més aguts que no pas ella. No escriuria quan tan bé com ella, jo. Molt bé. Hi ha més opinions, més idees. Bueno, doncs, si anem acabant, a veure, fins aquí els quatre contes, espero que us hagi fet venir moltes ganes de llegir-los, ho trobareu a faltar aquestes veus fantàstiques, si els llegiu vosaltres sols a casa, però... Espero que això, que hagi sigut el detonant perquè llegiu, i m'agradaria que em deixéssiu acabar dos minuts, només dos minuts, però tornant a aquella idea del sapere aude. A veure, ja us ho he dit, aquest llibre està molt i molt bé tot ell, però sobretot a mi m'agrada especialment el pròleg que va dedicar Isabel Clara Simó, la Núria Cadenes. És un pròleg fet des de l'amistat, des de l'afecte, la tendresa i des de l'admiració, també, d'alguna manera. Núria Cadenes, ja ho sabeu, ha sigut una persona lluitadora que s'ha jugat molt en la seva lluita i que, d'alguna manera, es va emmirallar amb aquesta Isabel Clara Simó, molt més gran que ella, i que, d'alguna manera, va exercir sobre ella com un mestratge. Aleshores, en el pròleg, la Núria Cadenes diu que en l'acte solemne de lliurament del Premi d'Honor de les Lletres Catalanes que li va ser donat l'any 2017, Isabel Clara Simó, emocionada i fonda, ens va dir, amb aquella força inoblidable i elèctrica que transmetia, tenim una consigna indestructible, sapere aude, atreveix-te a saber. Parlava de l'afany, de la necessitat de llibertat col·lectiva i ens oferia la clau de tants panys. Atreveix-te a pensar, atreveix-te a aprendre, atreveix-te a investigar. Atrevim-nos-hi, gosem pensar per nosaltres mateixos. I en la mateixa línia, en un altre moment, deia viu i gaudeix dels dies que tens. Fixeu-vos que estem barrejant, estem anant al carpe diem al final, Viu i gaudeix dels dies que tens. Aprofita'ls. Llegir
és un plaer immens. I també aprendre, olorar, besar, lluitar, estimar, tot. I què si un dia t'equivoques? I què si un dia te la fots? Gosa, gosa sempre. I si ets dona, més. Bé, amb això acabem. Molt bé. Qui reparteix els llibres? Sí.